Molt bon dia a tots i a totes! Benvinguts de nou en aquesta sessió d'estimulació musical i sensorial. Em ve molt de gust perquè avui us explicaré una història que em va passar fa un temps, però que em ve molt de gust recordar i compartir-la amb vosaltres. Us apunteu? Ens anem a dir hola amb la música? Preparades? Som-hi tots! Hola, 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 benvingudes, anem juntes a viatjar pel món. Hola, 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 preparades per jugar, cantar i ballar. Hola, nenes, hola, nens, hola, famílies i hola a tothom. Hola, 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 benvingudes, anem juntes a fer música. Hola, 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 preparades per jugar, cantar i ballar. Hola, Aina, hola, ukelele, hola, silenci. Hola a tothom. Hola, benvinguts i benvingudes. Anem a fer una experiència molt especial. Sabeu què passa? Que l'altre dia jo estava mirant la meva bola del món, que m'encanta mirar-la, perquè hi han dibuixats tots els països del nostre planeta, del planeta Terra. I allò mirant, recordava un viatge que fa temps enrere vaig fer pel món. Voleu que us expliqui la història d'aquest viatge? Sí? Doncs sabeu que tot comença en un petit país que es diu Catalunya, que és el nostre. I d'allà comença el viatge. Em vaig preparar la meva maleta, que a vegades vaig amb motxilla, però aquell dia vaig anar amb maleta. I vaig agafar i em vaig preparar una bona llesca de pa, perquè sempre abans de començar un bon viatge has d'anar ben equipat, amb l'equipatge que portes, ben vestit per anar còmode i ben menjat. Així que vaig menjar el que més ens agrada en aquest país. El pa amb tomàquet. Una bona llesca de pa de pagès. Tallo el tomàquet i el suco molt bé. Un bocí de sal, un rajolí d'oli i... pa amb tomàquet, nyam, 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 nyam. Pa amb tomàquet, nyam, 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 nyam. Pa amb tomàquet, nyam, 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 nyam. Pa amb tomàquet, nyam, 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 nyam. Com m'agrada el pa amb tomàquet! Espero que vosaltres també i us hagueu pogut atipar una mica abans de començar el viatge. I sabeu que per començar el viatge vaig haver de pensar en quin mitjà de transport el faria. I vaig decidir que el primer mitjà de transport seria el que jo tenia a casa, que era una bicicleta. Així que vaig agafar la bici. Voleu agafar la vostra bici? Em vaig pujar amb totes les meves coses i vaig començar a pedalar cap al sud, cap avall. Vaig baixar de Catalunya i vaig fer camí cap avall, cap avall, cap avall. I feia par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 a, ring, ring, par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 a, ring, ring, parararararararara, ring, ring, parararararararara, ring, ring, pararararam, pararararam, parararararararara. I així anava baixant, vaig passar per València, per Múrcia, per Andalusia, i a tot això m'anava trobant muntanyes que pujaven i muntanyes que baixaven. Quan trobava una muntanya que pujava, feia així. Pa, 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 pa. Com costava. Però quan trobava una muntanya que baixava, pa, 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 pa. Pa, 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 pa,
costat del mar. Aquí. Quin espectacle! Doncs en aquest país fantàstic de Ghana vaig arribar a un poblet molt petit, però just en aquest moment hi havia tots els nens i nenes a l'escola. I a fora, estaven jugant a fora, en el pati, no era un pati, era a fora de l'escola, perquè era al mig de la naturalesa. I em van veure amb la bici tota carregada i em van rebre supercontents. I llavors em van voler ensenyar una cançó que fan servir allà, a Ghana. I és la que m'agradaria compartir-vos amb vosaltres. Es diu Che Che Kule. I és una cançó de repetir. Jo faig una cosa, en aquest cas soc jo, però pot ser qualsevol de vosaltres a casa, i els altres ho copien. Jo proposaré un moviment, però vosaltres després a casa podeu fer el mateix que he fet jo o inventar-vos el que us vingui de gust. Llavors, seria així, la cançó diu Kei kei kule, kei kei kule, kei kei kofisa, kofi shalanga, kaka shilanga, kumadende, hey! Sí? Més o menys ha quedat així. La torno a fer, Seria, després quan hi posem música, posem també una mica més de moviment i, ja us dic, podeu canviar els moviments si us ve de gust. La tornaré a repetir, fa així. Kei kei kule, kei kei kofisa, kofi shalanga, kaka shilanga, kumadende, hey! Veureu que ara la posarem en música i la ballarem en música. Hi ha diferents maneres de cantar-la, de versionar-la, diferents ritmes per acompanyar-la i diferents moviments. Provem-ho. Esteu preparades? 1, 2... Here we go! Ja veieu que cada vegada l'anàvem cantant més ràpid fins que al final ja no podíem més. Si voleu, podeu provar-ho de fer a casa, en família, i el que es posi al mig proposa i els altres aneu copiant el ritme de la música. Ens ho vam passar superbé. I després d'aquest joc, ells vaig veure que jugaven amb les pedres que hi havia allà a fora de l'escola. I em van ensenyar un ritme i una cançó per fer amb les pedres. Just em vaig quedar amb les pedres d'allà, que les tinc aquí per poder-vos ensenyar la cançó. I la cançó fa així, diu Obi sana sana, owi sana sa, owi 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 sana, owi sana sa, owi sana sa. Aquesta és la cançó i si voleu ara us ensenyo com fer un joc de ritmes amb les pedres. Esteu preparades?
De fet, jo tinc pedres, però a casa podeu agafar qualsevol objecte, un llapis, una maquineta, un cotxe que tingueu per jugar, el que sigui, que pugueu passar-lo, agafar-lo amb la mà i passar-lo, agafar-lo amb la mà i passar-lo. Sí? Així que busqueu l'objecte que us vingui de gust per jugar i us ensenyo com funciona el ritme. Doncs, si ja teniu preparat els objectes amb el que fareu el joc, jo tinc les meves pedres, però ja us he dit que podria ser un llapis o qualsevol objecte que tingueu a casa que us el pugueu agafar amb les mans i passar. La primera part de la cançó, amb una pedra, ho podem fer amb algú altre que tinguem o amb diverses persones en cercle. Ens l'anirem passant. Si tenim al costat, ens el passem del costat i rebrem la pedra que ens passin de l'altre costat. I si només som dos, ens el passarem per endavant. I seria així. Oe sana sana, oe sana sa, oe sana sana, oe sana sa. Aquesta és la primera part. I hi ha una segona part que agafem dos objectes i també ens els podem passar. I fa així. Oe sana sana, oe sana, i el passem. I llavors rebem dos pedres del costat, o si ho fem endavant, oe sana sana, oe sana sa, i passem, i el de davant ens ho passa a nosaltres. És a dir, seria així. Faig un cop sencer i seria oe sana sana, oe sana sa, oe sana sana, oe sana sa, oe sana sana, oe sana sa, oe sana sana, oe sana sa. Ho provem amb música? Sí? Nosaltres ara veureu un vídeo que som dues persones que fem el pas. Així que si us animeu, proveu amb els que sigueu a casa. Som-hi! Oe sana sa na na, oe sana sa, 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 oe sana, oe sana sa, oe sana, oe sana sa, oe sana, oe sana sa. Oe sana sa. Havia arribat el moment de dir adeu a Àfrica. M'ho havia passat tan bé, era una gent tan acollidora i amb tantes ganes de viure la vida i de passar-s'ho bé que em sabia greu, però el món m'esperava i tenia ganes de seguir rodant i rodant per aquest planeta meravellós. Així que vaig haver de decidir quin transport agafaria ara. I clar, Ghana està al costat de l'oceà, del mar, i de cop i volta vaig sentir un soroll que feia m'ajudeu? Ja tenia la resposta. Me'n vaig anar amb la meva bicicleta fins al port i em vaig pujar a un gran vaixell que creuaria l'oceà. Així que vaig pujar al vaixell i cantant la cançó del viatge vaig començar a navegar. Parararararararara, xxxt. Parararararararara, xxxt. Parararararararara, xxxt. Parararararararara, xxxt. Parararam, parararam, parararararararara. La veritat que era un viatge molt llarg i vaig tenir la sort que dins d'aquell vaixell tan gros que creuaria l'oceà fins a l'altre continent em vaig trobar una noia argentina que em va ensenyar una cançó. Un joc de mans, en realitat era un joc de mans que venia acompanyat d'una cançó. I diu així, feia així, mira. Pica pedra, pica
així. Veieu? Ajuntem els ditets i fem pica, apeto aquí pedra, pica, així. Pica, pedra, pica, així. Pica, palma, palma. Ara ho veureu amb la música, però la repassem un moment. Posarem els dos ditets així, tots els ditets juntets, les mans, es toquen, es fan un petó, pica, mà dreta aixecada, pedra, tornen a fer-se un petó, pica, i així. Pica, palma, palma. Vale? L'escoltem a veure com ens surt. Preparades aquestes mans. Pica, pedra, pica aquí. Pica piedra, pica aquí. Pica piedra, pica aquí. Pica palma, palma. Pica palma, Pica piedra, pica aquí. Pica piedra, pica aquí. Pica palma, palma. Pica piedra, pica aquí. Pica piedra, pica aquí. Pica palma, palma. Pica palma, bang. Pica piedra, pica aquí. Pica piedra, pica aquí. Pica palma, ping. Pica piedra, pica aquí. Pica piedra, pica aquí. Pica palma, palma. Pica palma, I així vam seguir viatjant amb el nostre vaixell, aquest gran viatge, perquè havíem de creuar tot l'oceà Atlàntic per arribar al continent americà, concretament a Sud-amèrica. Així que seguíem viatjant amb aquesta nau amiga argentina que vam fer pel vaixell. Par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 a, xxxt, parararararararara, xxxt, parararararararara, xxxt, parararararararara, xxxt, parararara, parararara, parararararararara. I de cop i volta es va sentir un soroll que feia així. Pum. I aquesta era la sirena que ens avisava que havíem arribat a port. Havíem arribat a port d'un país de colors. Era Brasil. Aquest país tan gros que hi ha aquí, Amèrica del Sud. I tenim l'Amazona. Diuen que el pulmó del món. I clar, vaig arribar amb molta il·lusió, feia ja caloreta, i vaig arribar a la gran ciutat de Rio de Janeiro. Allà parlen en portuguès. I bueno, allò que anava passejant, descobrint la ciutat, i de cop i volta vaig sentir molta música. I eren les batucades, les famoses batucades de Brasil. Ple de tambors, de maraques, de gent ballant, passant-s'ho bé, festa i gresca. Així que agafo les meves maraques i me'n vaig anar a la batucada directa. Sambalele se ha caído, tiene una pierna quebrada, quiso subir a la luna y se cayó en la laguna. Samba, samba, sambolere, pisa el vestido de ese dólar. Samba, samba, sambolere, pisa el vestido de ese dólar. Sambalele, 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 sambalele. Resulta que aquesta cançó Sambalele la coneix tothom. I a més, inclús la canten fent uns llenguatges de signes per la gent que no hi sent o que és muda i parla amb llenguatge de signes.
i em va fascinar. I els vaig demanar, sisplau, em podeu ensenyar com és amb el llenguatge de signes? I no van tenir ningú problema, però són gent super simpàtica i divertida. Així que ens hi vam posar i la cançó diu així: Sambalele s'ha caído, tiene una pierna quebrada, quiso subir a la luna y se cayó en la laguna. Samba, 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 olele, pisa el vestido de seda, olala. Samba, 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 olele, pisa el vestido de seda, olala. Samba, lele, samba, lele, samba, lele, samba, lele. Sí? Us veieu amb corda a intentar-ho? Penseu que aquest és un vídeo que el podeu parar, tornar enrere, tornar-lo a posar per practicar el moviment i aprendre-ho a fer. El fem amb cançó, sí? Som-hi! Sambalele se ha caído, tiene una pierna quebrada, quiso subir a la luna y se cayó en la laguna. Samba, samba, sambolere, pisa el vestido de sedolara. Samba, samba, sambolere, pisa el vestido de sedolara. Sambalele, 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 sambalele. Bueno, vaig estar quasi batucades, quasi carnavals, quasi la platja. Rio de Janeiro és una ciutat fascinant, plena de festa, d'alegria i de bons moments. Però va tornar a arribar el moment de marxar, així que vaig agafar un altre transport. I aquesta vegada vaig decidir que seria el tren. El tren que feia com aquest, així. Quan vaig sentir el so del tren, corrents, m'hi vaig posar i va començar el viatge de nou. Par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 a, xuxu, parararararararara, xuxu, parararararararara, xuxu, parararararararara, xuxu, pararara, pararararam, pararararararara, xuxu. I amb aquest soroll del tren vaig arribar d'Amèrica del Sud a Amèrica del Nord, concretament a un poblet, una ciutat que es deia Cincinnati. I allà, anys enrere, un senyor va fer una cançó que s'ha convertit en un clàssic, un himne, una cançó que coneix molta gent dels Estats Units, que es diu Oh, Susanna. I aquesta cançó té una cosa que, té un instrument que és el principal, que és el banjo. No sé si coneixeu el banjo. El banjo té orígens dels esclaus dels esclaus africans que hi havia a Amèrica del Nord. I llavors, ells van portar la seva música, els seus coneixements i els van adaptar amb el que tenien allà. I el banjo es feia amb una caixa de llauna, i al principi tenia el màstil llis com un violí i més endavant hi van posar els trastes com una guitarra. I van posar-hi les cordes, que inicialment eren cordes de budells, dels intestins, del budell, d'alguns animals, i més endavant van ser cordes metàl·liques. I el banjo pot tenir 4 cordes, 5, 6 i fins a 9 cordes. Llavors, aquell instrument que va tenir l'origen amb els esclaus africans es va anar convertint en un instrument que es va fer servir en la música tradicional i el folklore nord-americà. I aquesta cançó m'agradaria que busquéssiu a veure si identifiqueu quin és el banjo.
i com sona. I a part d'això, aquesta cançó l'han fet servir per ballar, per cantar, per jugar, per fer ritmes. És una cançó que coneix moltíssima gent, no només dels Estats Units. I hi ha una cosa, un joc que em va agradar molt, en particular, que era un joc de ritmes amb gots de plàstic. Així que si teniu gots de plàstic els podeu anar a buscar a casa, o pots, o caixetes, o el que tingueu, i aviseu alguna persona que tingueu a casa, la mare, el pare, el germà, la tieta, l'àvia, qui li tingui ganes, un amic, una amiga, per fer un joc de ritmes que podem fer entre dos. Així que estigueu ben atents que us ensenyi com funciona, amb la cançó de Oh, Susana. La proposta de ritme amb els gots és així. Ens passarem els gots un per fora i l'altre per dintre, sí? I ho farem en aquest temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Segona part, obrirem i tancarem els gots. I farem així. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. La tercera part xocarem amb els gots amb la direcció en diagonal amb el contrari, Així, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I després, l'última part, xocarem els gots però els nostres mateixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I tornarem a començar. Anem a fer música. Què tal aquest joc de ritmes amb els gots? Espero que no hagi sigut molt difícil. No fa falta que surti a la primera. És pràctica i coordinació. Anar escoltant el ritme i seguint. Però després de molts dies allà, al final em va sortir i ara us el podia ensenyar, compartir. Així que va tornar a arribar el moment d'agafar un altre transport. I aquesta vegada havia de tornar cap a Europa, d'on venim, d'on vinc jo, que és de Catalunya, que està dins d'Europa. Així que vaig decidir que agafaria un avió, perquè no tenia tant de temps per tornar a agafar el barco, per creuar l'oceà. Així que me'n vaig anar a l'aeroport amb les meves maletes, amb les meves coses, i vaig agafar un avió i feia així. Parararararararara, parararararararara, fiu, parararararararara, fiu, parararararararara, fiu, parararara, parararara, pararararararara. I vaig arribar als Països Baixos. Aquí, concretament per aquí, al país d'Holanda. Això és cap al nord d'Europa. I vaig arribar amb molta il·lusió. És un país on hi ha molts tulipans, on hi ha molta gent en bicicleta, perquè fan servir molt les bicicletes, i vaig arribar en un dia de festivitat del poble. I concretament a la plaça del poble estaven fent un ball en conjunt, enrotllant a tots els del poble. Estaven tots agafats amb les mans així que si esteu a casa acompanyats, jo ara estic sola, però si esteu acompanyats, us podeu fer una rotllant agafats de les mans. I llavors anaven tots ballant amb la cançó de la dansa de la Minoeshka, que si voleu us la puc ensenyar com es balla i la balleu tots a casa. Té dues parts molt concretes. La primera part és un ritme més lent, tan, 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 tan,
tan, tan, tan, tan, tan, tan. Sí? I el podem fer si estem sols, així, amb balanceig, o si estem amb més gent, enrotllant, txan, txan, i anem girant. Val? Llavors, la gràcia d'aquest joc és que hi ha una persona al mig. I a la segona part de la cançó, que és més ràpida, tan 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 taratara tan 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 taratara tan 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 taratara tan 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 tan. En aquesta part, el del mig proposa un moviment i la resta, quan es torna a repetir aquesta segona part, el copiem. I després tornem al moviment lent i canviem la persona del mig. No sé si m'he explicat massa bé, però us ho ensenyaré ara i ho acabarem d'entendre. Vale? Així que la primera part... proposava un moviment i els altres el seguíem. Ostres, doncs quan vaig arribar em van fer posar al mig del centre i vaig haver de fer un pas amb tota la gent allà. La veritat que va ser una experiència fantàstica amb tots els holandesos i les holandeses que hi havia allà. I sabeu que vaig fer molt a Holanda també? Vaig menjar molt de formatge, que està exquisito. A berenar, Aina! Ostres, em criden a berenar. I sabeu que tot això de fer aquests exercicis m'ha fet venir molta gana. Així que si us sembla bé, seguirem el viatge, perquè no s'acaba aquí, el proper vídeo, val? I així us explico més països, més cançons, més coses i aventures que em van passar en aquest viatge pel nostre planeta, que és el món. Però abans d'anar-me'n a berenar, us diré adéu. I ho farem amb la cançó que ja coneixem, aquella que diu: us dic adéu i fins una altra, us dic adéu i fins una altra, us dic adéu i me'n vaig, i me'n vaig, i me'n vaig, us dic adéu i fins una altra. Si voleu la podem fer amb la segona veu. Us dic adéu i fins una altra, us dic adéu i fins una altra, us dic adéu i me'n vaig, i me'n vaig, i me'n vaig, us dic adéu i fins una altra. Moltes gràcies per haver vingut avui a
compartir aquesta història del meu viatge pel món musical i espero que ens puguem veure en els propers vídeos i seguim les aventures. Així que moltes gràcies i fins molt aviat!